Bon dia i molt bona hora. Són les 9 del matí. Passen uns minuts. Estem aquí, al Mas de Falset, al Mas Pujades. Des de les reixes de l'habitació, que tapen la finestra, i oberta. Ara anirem observant tot això. Aquí el caminet asfaltat, aquí a la zona de l'hort tancat, que veiem des d'aquí, amb aquests arbres meravellosos que ens resplendeixen, amb aquests verds llampants i tan brillants. I això porta cap aquí al darrere, aquest caminet. Hem tallat ja els arbres del matí. Ahir a la tarda vam fer una neteja d'aquests arbrets que hi havia, que envoltaven el camí a les dues parts, a les dues bandes. I bueno, i els que estan més amunt els hem deixat que puguin créixer i així poder cuidar una mica la zona, no? És a dir, i això se'n va cap aquí al darrere on hi ha una granja de vents ja abandonada i que a partir d'aquí hi ha tot un tema hi ha camins asfaltats que porten per darrere la zona, no? Que porten cap a Bellmunt, porten cap a altres llocs, a la zona del cementiri. Bé, aquest arbre d'aquí, amb aquest tronc tan alt, que ens acull i protegeix. Encara no hi ha calitja a l'hora que és, vull dir, encara no és l'hora de màxim sol, ni molt menys, però ja és l'últim dia aquí, és el meu últim matí, abans d'anar-me'n, i crec que és interessant poder filmar tot això, perquè això és la pura natura, no? És a dir, el pur àmbit rural, molt apartat d'aquest polígon industrial, que ens cobreix de mala manera i que ha destrossat molt territori, que no és seu l'Ajuntament, però bé, crec que hem de connectar amb aquest paisatge, hem de connectar amb aquests éssers, amb aquesta vida que tenim aquí al davant. Val molt més la pena. Una arbreda acollidora, on l'oreig molt suau, ens protegeix amb la seva ombra de la calitja que cau. Això és un fragment d'un poema de la meva àvia sobre les estacions de l'any. I bueno, sí que té a veure, no?, amb aquest tipus d'arbres amb els que ens trobem, però encara no hi ha calitja, com hem dit, i encara hi ha l'aire fresquet del matí, que és realment agradable, no? I de respirar i tot això ens ajuda a connectar amb el nostre propi cos, m'ajuda a connectar amb el meu propi cos i amb la meva musculatura, i aquí veure tots aquests arbrets ja tallats i podats, em fan una espècie d'ornament aquí al camí, que els vaig allà a pilotonar amb munts. Allà al fons també es veu, també, i aquí també veig tot això, i crec que és un bon dia per fer aquests vídeos. I crec que és un bon moment. Tenim la natura equivocada a casa. Es tracta de sortir d'aquí per aquí al darrere i anar caminant, no? I fent caminet per aquí, no? I crec que l'arbre d'acollidora ja la tenim aquí al davant, ja la tinc aquí al davant, no? Sobretot aquest arbre aquí al davant, aquest gran tronc, no?, que arriba fins allà dalt, amb les seves fulles verdes, amb les branques una mica peladetes, però que fan color d'estiu també, a l'estació de plena maduresa abans de la tardor. Respiro la tranquil·litat de l'aire, de les mosques que entren i surten, com també dels grits a la nit, no? Jo crec que és un bon estat, un bon moment, un bon respirar. Aquí veiem les pedres aquí, fan com tot un mur, un petit munt, com de carreus, però bé, per protegir aquesta zona, no? És a dir, protector, les heures aquí baix i bona cosa, no?
Sortim per aquí. Aquí les reixes. Moltes gràcies. Aquí, històries sencenques a un mas de Falset.